La Fura dels Baus portarà aquest dissabte al Cúbic el seu últim muntatge, degustació de Titus Andronicus. A les 10 de la nit, els viladecanencs podran descobrir un espectacle concebut per viure'l amb els cinc sentits. La Fura ens porta una versió del clàssic més sanguinari de Shakespeare, la sagnant venjança del general Titus Andronicus, tornant victoriós de la guerra contra els gots del nord. És una història on l'espectador podrà gaudir del llenguatge sensorial i 100% forer, on es barreja la imatge, la música, la tecnologia i on el públic forma part de l'espectacle. Aquesta nova creació, cuinada al Cúbic, ha fet però un pas més enllà i presenta per primera vegada la seva història un espectacle forer on el teatre i la gastronomia es fusionen. Un espectacle on la tragèdia es pot assaborir, una aventura pionera a l'escena teatral que compta amb un col·laborador de luxe. El cuiner Andoni Luiz Ardúriz, considerat un dels millors del món, serà l'encarregat de fer funcionar un dels actors més d'aquest muntatge, la gastronomia. Venjança, bogeria, amor o por són només algunes de les sensacions i sentiments que els espectadors podran veure, escoltar, tocar i tastar.